Fa unes setmanes es va celebrar la Festa del Pitx, organitzada per la Federació Catalana de Pitx Empat. A primera hora del matí es va celebrar la Copa de Campions, un torneig on participaven els millors jugadors o jugadores del rànquing de la Federació Catalana de Pitx Empat de l'edició del 2013 i els campions i campiones de Catalunya. Hem començat primer de tot en la sortida de la competició, en la qual els 72 jugadors que han fet mèrits per poder jugar aquesta competició l'han jugat. Només han jugat 72 perquè el camp té aquesta capacitat i no podem ficar més gent. Simultàniament hem començat tota una sèrie d'activitats de promoció, de donar a conèixer el que és el Pitx Empat a la societat catalana, perquè som conscients que tenim una implantació molt petita dintre del que és la societat catalana del Pitx Empat. Jo crec que aquest any, amb el nou format que ha fet la federació, jo trobo que un encert, perquè gaudim de la nostra festa jugant al nostre esport. Veig que aquest esport va en augment, tot i que la davallada de llicències ha existit degut a la crisi, però veig que la gent li està agradant molt i que els nanos sobretot venen forts i cada vegada veig més competència i cada dia serà més difícil guanyar. Avui el Pitx Empat Teià és el dia del Pitx Empat amb majúscules. Avui és el dia amb el qual tota la temporada 2013 els millors jugadors estan recollint els seus guardons, els campions de Catalunya de totes les diferents categories. Tots venen aquí, és el dia al qual els rebem l'homenatge que es mereixen. Què passa? Que fins ara teníem un format d'entrega de premis que amb el temps s'havia quedat una mica atrasat. Ho fèiem en una nit, se nos havia transformat en una cosa que s'havia fet molt lenta i hem volgut fer una cosa més dinàmica, molt més participativa del jugador, una mica més del que és el Pitx Empat. Que el fet que la festa es faci en un camp de Pitx Empat és coherent amb l'esport en si mateix. O sigui, aquest és un esport a l'aire lliure. Jo crec que té més coherència fer-ho aquí, el qual permet també que hi hagi molta gent que conegui el que és aquest esport. És la primera experiència que ho fem en un camp, però jo veig que l'èxit de participació de la gent és molt alt. Estic molt orgullós de que una idea del meu pare d'Irlanda ha tingut tant èxit aquí en Catalunya, és impressionant.
aquí en Catalunya molts i molts aficionats, entusiasmats, addictos al pitch and putt, més que en Irlanda. I això des de fa molt pocs anys.